Primer explicarem l'avaria. Què ha passat? Aquesta és la barra estabilitzadora, vale? Me l'he trobat així, completament fora de lloc. A més, avui estem fent una pista exigent. I ara què? Que té tela, tio, té tela. A veure si ara anem cap al campament. Estem trinxats. Espera, mira d'on ve el vent. El vent ve del mar. Vale, llavors com ens posem? O sigui, jo on vols que me quedi? A la banda dreta o a la banda esquerra? Sí, que jo tinc fred a fora. On vols que me quedi? La banda dreta o la banda esquerra? Dóna la volta, dóna la volta. Què? Estem al mateix lloc. Te foten les falques, ja està? Cap endavant o cap endarrere? Cap endarrere, no? Vale. Espera, que me falta l'altre costat. Vale. Bon dia, gent! Avui hem acampat aquí, després de la feinada d'ahir que vam haver d'arreglar la barra de suspensió al mig de la ruta. Aquesta ruta, que ja era complicada de per si, doncs finalment vam arribar a aquest campament i era de nit, per això no vaig gravar finalment. Amb la GoPro no es veu res i això són les vistes que tenim. I aquí tenim unes escales que et porten a baix. Bueno, en anglès són unes natural pools, unes basses naturals, com es diu, unes piscines naturals d'aigua salada. I ara el que farem serà baixar i a veure com està, perquè depèn de la marea, que trobo que ara està bastant alta, doncs hi ha més aigua o n'hi ha menys. Les piscines naturals. I allà dalt està el cotxe.
Doncs aquí teniu les Natural Pools. I això com fa? Doncs ve l'aigua d'allí de l'oceà i va entrant... Aquí es veu una mica una cascadinha. I ara, doncs agafarem aquest camí que està començant la Noé, pujarem per les escaletes que es veuen de color blanc i anirem fins a dalt del penya-segat, que és on tenim el Pep. Wait, hold on, we'll be together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, we'll be together. Mireu això, això és un pas super estret, són crestes de muntanya. Uau! Angola definitivament té els millors paisatges que potser haguem vist. Aquí no s'aprecia la baixada que fot això, però és que és... No, en sèrio, o sigui, portem un any viatjant, ja no ens deixem impressionar per qualsevol tonteria. Ho tornarem a repetir tantes vegades com faci falta. Després de Marroc i el desert de Mauritània, això és el més bonic. Sí que hem vist algunes cascades molt xules i tal, però un paisatge com aquest, això és esperpèntic, o sigui, no sé, és que no li trobo la paraula adequada. Aquesta carretera, que bonica, que bonica. És que de pujada no feia tanta impressió. No, de totes formes ja ho vaig veure, que pujava amb terreny d'aquest amb molta pedra, molta pendent. El ferm està molt... Bueno, sí, fa molt de balanceig. Molt de balanceig, exacte. El cotxe es posa molt inclinat cap a un costat i cap a l'altre, perquè això quan deu ploure m'esgarrifo. Això amb un d'aquests 4x2 no ho fas. No, perquè arribes molt grosses aquí. És molt exigent. Per exemple, ara ens posem en un angle molt interessant. No, aquí el que passa és que fan a poc perquè, clar, les pedres són... No. Aquí no et val la pena de córrer per res. Aquí has d'anar lent. Això és... molt maco, molt. Coses que passen a l'altre. Per on vulguis. Els guapos. Ja hem arribat a un dels llocs més turístics d'Angola. És un lloc que es diu Colinas. I aquí ho teniu. Dinarem per aquí,
i explorarem tota aquesta zona perquè aquestes formacions rocoses no estan només aquí. És una àrea d'uns quilòmetres quadrats. Llavors, el que farem serà acampar. On exactament? Doncs no sabem si serà aquí mateix o serà cap a l'altra banda o per on. Però que la qüestió és que acamparem per la zona. Acamparem per la zona. Acamparem per la zona. Avui, després de fer les colines, després de veure tot això tan xulo, què ens ha passat? Sorpresa, sorpresa i estupefacció. Ja, riem, perquè és que, què voleu? Així és la vida, tios. Oh, què ens ha passat? Pam! T'ensenyo, ja tornem a tenir la sabata fora. Roda recta, roda sortida. Senyores i senyors, se'ns ha sortit la roda de puesto. Me n'he anat. Tia, quin desastre, xaval. Anada de mare. Què hem tingut? S'ha sortit la roda. La mare que la va patir, ja. Tens senyal, no? La mateixa roda. Però, tio, la mateixa roda. Què ens ha passat aquesta vegada? S'ha tornat a partir la ròtula inferior. Pac. S'ha despenjat el braç, que és això, de la ròtula que està allà dalt. Ja veieu que tenim uns amortidors nous, aquí us podeu veure bé. I no res, així la vida. Ens han ajudat uns nois, perquè clar, això ens ha passat aquí al costat d'un poblet. A un petit poble, al mig del desert. Que es diu Calua, Cucalu? Cucol, clar, o així. Ens ho hem 1000 vegades. Tampoc teníem cobertura. Amb les cabretes, no? Dormirem? Aquí estem. Hem contactat amb el paio que ens va fer l'arreglo, els amortidors. Ha contactat un altre tio que està aquí, en un poble. I res, tot això que ens passa ho estem solucionant. Que a partir d'aquí la vida serà un bufar i fer ampolles. Tot és senzill. Portàvem uns quilòmetres per aquí per al desert i què ha passat? Que ens hem trobat un rally i aquesta gent ens han convidat a dinar i ens han convidat a tot. Al mig del desert, un DJ.